Estanteries buides. Això és el que trobàvem avui al Banc d'Aliments de Mallorca, abans i tot que la majoria d'associacions que reparteixen menjar arreu de Mallorca hagin arribat a recollir els aliments que han demanat. Avui per avui, sobretot de conserves. Conserves de peix, conserves vegetals, tot el que no sigui perecedero, com se suposa, llet. I hi ha un capítol que moltes vegades no s'hi va caure amb això, i són aliments infantils. Les associacions agraeixen i molt la tasca del Banc d'Aliments, però reclamen més compromís de les institucions per evitar que la població en risc d'exclusió i sobretot els infants passin fam. Tenim nins que han de néixer a l'escola, han de venir a veure la llet. Tenim gent, han de donar llet educada i primer l'han de fer bollir. Nosaltres tenim 1.800 persones. Per aconseguir més aliments, s'ha posat en marxa una nova operació Quiló per demà i passat demà. Dos aeròsquits de palmes del carrer d'Aragó, de Sant Cotoner, i després a Inca i a Solla tenim diguem, un grup de voluntaris que estiran a uns de palmes estiran el divendres i el dissabte, i els altres només normalment el divendres. A més, des del Banc d'Aliments es deixa la porta oberta per a qualsevol particular que vulgui col·laborar com a voluntari i també a empreses que puguin aportar aliments o dobers per sufragar les despeses diàries.